Si estàs vinculat a la UAB i tens una necessitat especial, les biblioteques de la UAB t'ofereixen un servei personalitzat. Accés i consulta dels documents. Si no pots cercar per tu mateix el document, el personal de la biblioteca pot realitzar les teves consultes i facilitar-te els documents. Atenció personalitzada a les consultes. Podeu adreçar les vostres consultes de manera presencial o bé de manera virtual a través del Pregunta. Un bibliotecari especialitzat s'encarregarà de localitzar la informació que necessiteu. Préstec. La durada del termini de préstec se us ampliarà al doble. En cas de que no pugueu accedir a la biblioteca degut a una llarga estada hospitalària o per problemes de mobilitat, podreu sol·licitar el préstec per telèfon o via web i que una altra persona degudament autoritzada pugui recollir els documents prestats per vosaltres. Formació. Les biblioteques de la UAB ofereixen la possibilitat de realitzar cursos que s'adaptin a les necessitats informatives dels usuaris. Digitalització. Si teniu dificultats de visió i necessiteu escanejar un document que està exclòs de préstec, aquest podrà ser prestat per vosaltres. Per tal que pugueu accedir a aquests serveis, és necessari que estigueu inscrits al PIUNE, que tingueu el certificat oficial de reconeixement de la discapacitat o que presenteu un informe mèdic o de necessitats educatives específiques. Si teniu qualsevol dubte, contacteu amb el PIUNE, que està situat a la plaça Cívica.